Volem conèixer quin és el full de ruta del Consell per a continuar ampliant els drets dels valencians i les valencianes en el marc d'una societat plural, diversa i democràtica. Perquè això és el que venim fent des de l'any 2015. Ampliar drets, millorar la vida de les persones, enfortir la nostra democràcia des del respecte, la deliberació i la participació. Senyor president, sap vostè que tot això que nosaltres estem fent és antisistema? Millorar la vida de la gent és antisistema. Per a alguns és antisistema defensar en una democràcia on càpiga tot el món, on es respecten els drets fonamentals i on existisca una clara separació de poders. Però clar, és que els que ens diuen antisistema, el passat cap de setmana estaven proposant que siga el govern el qui clave a la gent en la presó. Quin sistema estan defensant? Quin sistema, en quin sistema és el govern el qui decidís qui entra i qui no a la presó? Això és propi de les dictadures, li ho dic jo. I això ho estava proposant un dels representants de l'extremo centro el passat cap de setmana. Igual per això en aquestes corts hem d'escoltar moltes vegades quan alguna diputada o algun diputat de l'esquerra és a parlar a un representant de l'extremo centro dient al gulag, al gulag. Això és el que escoltem des dels nostres escons. Per alguns, antisistema és protestar quan volen tirar de sa casa una família sencera. També és antisistema fer lleis per evitar que això passi, per a que tot el món tinga dret a una vivenda digna. Clar, ens ho diuen els que defensen els fons buitre com Blackstone, la gran banca, o els que es neguen a demanar o a exigir 60.000 milions d'euros que ens deuen del rescat. Quin sistema estan defensant? Quins interessos defensen? Potser també ens acusen d'antisistema per salvar la vida dels afectats de l'hepatitis C, per garantir el dret a la sanitat de tot el món, vinga d'on vinga, visca on visca, o per recuperar la sanitat privatitzada del Partit Popular. Perquè, clar, ells defensen una sanitat on la sanitat no és un dret, la salut no és un dret, sinó un negoci. Ells volen un model com el dels Estats Units, on la gent es mor perquè no pot pagar-se la insulina. Quin sistema defensa aquesta gent? Un sistema on la salut depèn dels diners que tingues en la targeta de crèdit? Segurament ens acusen, senyor president, de ser antisistemes per defensar l'educació pública, perquè treballem dia a dia per a que l'educació siga de qualitat i que els xiquets i les xiquetes siguin d'una família benestant o d'una família treballadora, tinguin els mateixos drets, amb llibres gratuïts, amb més beques, més professorat i centres de rajoles en lloc de barracons. Sap qui ens diu això? És que quan governen, retallen en l'escola pública per perpetuar els privilegis com ja estan fent en Andalusia, que per cert tindran pressupostos a canvi d'adoctrinar en les escoles. Això és el model que propugnen alguns. Els que volen que un xiquet o una xiqueta d'una família treballadora no puga progressar i avançar i viure millor que el seu pare o la seva mare. Quin sistema busca perpetuar la desigualtat, senyor president? Segurament també serà antisistema dir-li violència masclista a la violència masclista, o aconseguir el pacte contra la violència de gènere pioner en tot l'Estat, o fer vaga el 8 de març, o dir-li, i per això possiblement li diguen senyoritinga a una senyora, i no, si fora un home segurament no agradi senyoritinga. Evidentment, senyor president, per a algun serà antisistema dir-li matrimoni al matrimoni, siga de dos homes, siga de dos dones, siga d'un home o una dona. És antisistema combatre la discriminació en totes les escoles, també les privades i les concertades. Lluitar contra les agressions al carrer o prohibir les teràpies d'aversió que tant defensen alguns i que provoquen depressions i suïcidis. Sí, per a alguns, sí. I per a alguns és antisistema que tinguin la llei LGTBI i la llei trans més avançades de l'Estat. I clar, ens ho diuen els que governen a Madrid i Andalusia en l'extrema dreta homòfoba. Ens diran antisistema perquè volen que qui més té, més pague. Perquè per alguns és antisistema cobrar impostos per a finançar els serveis públics i redistribuir la riquesa. Ens diran antisistema perquè no volem que el model econòmic es basi en la precarietat i l'explotació de la gent treballadora, perquè per alguns és antisistema defensar els drets laborals i posar límits a l'avarícia. Senyor president, ens diran antisistema per defensar els drets que estan en l'Estatut, en la Constitució i en la Carta de Drets Humans, en la Declaració dels Drets Humans. I sap per què? Perquè en el fons no estem defensant el mateix sistema. No estem defensant la mateixa manera d'entendre la política. Nosaltres creiem que la política ha de servir per a solucionar problemes i arreglar conflictes. Alguns venen a servir-se de la política i a viure dels conflictes.
La diferència és que nosaltres defensem un sistema social i democràtic de dret i el problema és que alguns confonen estat de dret amb estat de dretes i en això ens volen convertir. No ho consentirem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria.